Com vulgueu. Sí, doncs Jordi, partit contra Manresa, entre els equips de dalt, venim d'empatar contra l'Europa, com arriba d'aquesta setmana? És una setmana molt atípica. Al final, les inclemències meteorològiques també no ens han ajudat gens. Dijous vam haver de suspendre l'entrenament. Nosaltres, que ja som un equip que entrenem només 3 dies, haver de suspendre dijous l'entrenament ens ha obligat a entrenar avui dissabte. Vol dir que hem de modificar, reestructurar el microcicle tipus que tenim, que això als entrenadors mai ens agrada, primer a lo que ens és més còmode, però tot i així vam pensar fins i tot que seria, per mirar-li la cara positiva, veure que tindríem un dia més de recuperació entre setmana, sobretot per aquells jugadors que tenien tocats, que eren bastants. Estem recuperant l'Aleix, estem recuperant el Fran, el Marc Alegre, teníem el Russi i el Pau Russo, que encara els tenim així mig. Avui han entrenat, però hem de veure també com acabem de decidir. És una setmana típica, però com sempre dic, les setmanes que juguem a casa, quan a l'horitzó tens el partit al camp d'esports davant de la teva gent el diumenge, sempre és molt més reconfortant que les setmanes que les prepares com a visitant. Llavors, pensar en el diumenge, rebre un dels cocos de la categoria, que ara la líder empatat, i que la gent vindrà a animar-nos i ens encoratjarà com ho fa sempre, sempre és més positiu. Però Manresa, dies abans, un dels cocos, el co-líder ara mateix, és el millor visitant, no sé quin rival t'esperes. El Manresa és un equiparro, a més haver 3 victòries consecutives, tots sabem el difícil que és fer 3 victòries consecutives en aquesta categoria i ells ho han aconseguit. Crec que és un equip molt equilibrat en totes les línies. Sí que és veritat que del mig en endavant tenen molt talent, però aquest talent també a vegades representa anarquia, en la falta de rigor tàctic, que potser per veure-li un però i per veure un punt nosaltres podem fer-los mal, però sí que és veritat que centrals molt contundents, molt sòlids, molt bon porter, amb molt bon joc en els peus, gent desequilibrant a fora amb Moja, amb Aleix, amb Bamta, Ayub si està bé, que tenim dubtes de si jugarà o no, però Ayub és un davanter que ho podríem tenir tots. Per mi un equiparro i que a sobre la pilota parada et pot fer molt mal i resol moltíssims partits, porta 14 gols a pilota parada en continuació, el qual vol dir que també és un rival a tenir molt en compte la pilota parada, però com dic sempre, nosaltres estem en un punt en què ens hem de mirar nosaltres, hem d'intentar ser el màxim competitius possible amb l'equip que treguem, tot i les baixes que puguem tindre, la gent que jugui, que segur que ho farà superbé, i intentar jugar un partit de resultat curt, això sempre ho dic, però les nostres opcions passen per aquí, per intentar deixar també la porteria zero com vam fer al camp d'Europa, i aprofitar els nostres moments, que penso que al final els tindrem, amb transicions, amb accions de pilota parada, i sobretot amb la nostra gent, empenyits amb la nostra gent. Abans parlaves de deixar la porteria a zero, però l'últim partit contra el camp d'Europa vas mencionar que va faltar un punt del talent que tenim a davant amb Russo i Russi. No sé si és una altra de les claus que aquests jugadors se sentin còmodes i pugueu trobar-los. Primer haurien de sentir-se bé físicament com per poder ser resolutius demà. Que això encara en tinc dubtes, baixaré a veure com ha acabat l'entrenament. Però està clar que si no hi són ells n'hi haurà uns altres, confiem plenament en tots. Si no jugarà Tumani, jugarà Jorge, jugarà Guido, jugarà Totti, jugarà Jordi Puig, els que siguin, el Fran, i confiar plenament en els que tenim, perquè al final no ens podem lamentar dels que no tindrem. A nivell de detall, el Manresa, ja sabem que tercer, han parlat amb el primer, millor visitant de la Lliga, tenen jugadors com Teixeira, tenen jugadors com l'Alfami, que porta 8 gols. Què haurà de fer especialment bé el Lleida per a poder portar-se els 3 punts? Mira, portem treballant tota la setmana, sobretot tot el que té a veure amb les ajudes als carrils exteriors. Per nosaltres, la defensa de les situacions a carril exterior contra els 16 i l'11 del rival, ajudats els nostres laterals amb els nostres 7 i 11, penso que són les situacions clau que es donaran el diumenge. Portem tota la setmana insistint molt en això i amb la prevenció a pilota parada, que comença per no aconseguir situacions de faltes a camp propi, de córners, de sacs de banda propis a porteria, perquè ho has dit tu, tant Teixeira com Monell són centrals que tenen bon joc aeri, que fan gols,
tenen molt bons sacadors, amb Aleix amb l'esquerra, amb Moja amb la dreta, i tot això és el que hem intentat cuidar a nivell defensiu. Però també hem treballat molt a nivell ofensiu tot el que són situacions d'intentar atacar-los a l'esquena, perquè no són centrals que són alts, que els costa defensar en espais oberts, que els costa quan surten de zona. Intentar totes aquestes situacions tenir-les controlades per intentar anticipar el que ens podem trobar diumenge i que el jugador, quan surti diumenge al camp, les situacions que es vagi donant, les hagi com viscut ja durant la setmana i reconegut durant la setmana perquè no li resultin noves i siguem capaços d'afrontar-les amb garantia i amb èxit. Aquest és el nostre treball durant la setmana com a entrenadors. Penso que una vegada més, una setmana més, ho hem fet bé durant la setmana, ara falta que el diumenge trobar aquest punt d'activació òptim que ens faci, com hem provat a casa últimament, que ens faci ser molt competitius i que ens faci sumar els 3 punts. Parlaves de Russo i Russi, que segurament són dubte, els acabo de veure com estan. Hi ha alguna baixa segura per aquest partit de diumenge? La baixa segura només és la de l'Aleix León. L'Aleix va fer un esguinç de turmell, amb una acció que li va fer el peu mig mort i se li gira i se li està llegant una miqueta més del que d'això, sobre la setmana que ve ja el tindrem. I a nivell de mercat, tot i que el mercat ja està tancat, s'espera, hi hauria una possible entrada d'algun jugador lliure o alguna cosa o no hi ha res? Ens ho vas comentar fa uns dies, que hi ha alguna possibilitat? Vam comentar que potser hi hauria la possibilitat, de moment és una cosa que tenim parat i que no estem mirant. Si a nosaltres ja ens costava en el mercat obert trobar jugadors imagineu-vos ara en la situació aquesta que només pots fitxar jugadors que siguin agents lliures, és més complicat encara. Confiar en els que tenim, són els nostres soldats, els que ens han de guiar d'aquí al final, els que hem de treure la situació endavant juntament amb l'afició i ja està, i amb ells fins al final. Pensar que diumenge és un partit important, però són 3 punts en joc només i que quedaran encara moltíssims partits després. Vull dir que els atacs de cor els guardem per les 3 últimes jornades o les 2 últimes jornades, que la gent estigui tranquil·la, que seguirem tenint moltíssimes opcions d'aquí al final per salvar-nos, per resoldre-ho. Està clar que si diumenge guanyem tindrem feina avançada, amb els emparellaments directes, però vull dir que no condeixi el pànic encara perquè queda moltíssim i això va de fer les coses molt bé durant 34 jornades. Molt bé.